Penso que el teatre de marionetes no morirà mai, que és una història tan potent, que per mi té una arrel màgica, no? Toca... Jo crec que l'objecte animat amb escena toca una part del còrtex cerebral que ens provoca una reacció de màgica, no? Vull dir que enganxa, hi ha màgia, o sigui, fan màgia les marionetes, i la màgia no és una cosa que es pugui deixar de banda, que es pugui oblidar, sinó que la màgia és alguna cosa intrínseca a la naturalesa humana, és la dimensió espiritual de l'ésser humà, no? Per tant, no morirà mai, sempre hi haurà algú disposat a moure un objecte i a fer veure que és una cosa que no és, i a donar-li ànima, no? I sempre hi haurà algú disposat a mirar i a gaudir d'aquesta màgia. La paraula màgia em fa una mica de ràbia perquè s'utilitza i es mal utilitza i es desgasta molt parlant de titelles, però és que és així. Vull dir, hi ha una part de l'animació, d'aquesta ànima que posem en els objectes, que és màgica, que es produeix aquesta màgia, es veu cada dia, no? Vull dir, quan acabes una funció a mi m'agrada sortir a davant, acostar els titelles als nens i veus les cares que fan, com miren el titella, et miren a tu, et sorprenen, miren el comandament, o sigui, durant tota la funció no l'han vist, tot i que està a la vista, no? I que en aquell moment et descobreixen i es quedes entre, però tu qui ets? Què hi fas aquí, tu? Jo estava mirant el titella, tu qui ets, no? Clar, això no es perdrà mai, el futur és superprometedor, vull dir, els teatres estan plens, els teatres que fan teatre de titelles estan plens, almenys és la meva experiència. Allà on vaig actuar trobo el teatre ple, vull dir, escolta, no morirà mai. I tant de bo hi hagi gent capaç de continuar inventant, de continuar comptant, de continuar construint, de continuar sorprenent, amb mecanismes, amb formes diferents d'actuar, de treballar amb la llum, de treballar amb les ombres, de treballar amb els objectes, i també que ojalà continuï havent-hi gent com Furadabaus o comedians que sense dir-se titellaires continuïn utilitzant els objectes escènics, els grans objectes com ho han fet fins ara, no? Perquè malgrat ells no es diguin titellaires ho són i molt, no? O sigui, utilitzen l'objecte en fi, jo crec que hi ha un gran potencial i en aquest país hi ha un potencial a nivell creatiu brutal, un col·lectiu de professionals molt capaç i molt qualificat, i que això té futur. I a més noves generacions que entren donant una canya que pa què, no? Com els Ferrés Brothers, o com els Festuc, o com tanta gent que està... El cas del Centre de Titelles de Lleida, que estan fent coses sensacionals, o sigui, no només som els vells, sinó molta gent jove, i fent les coses molt ben fetes, no? Que, escolta, que això no s'acabarà mai. No s'acabarà mai perquè sempre hi haurà gent boja que voldrà dedicar-s'hi en això i que trobarà els canals per dedicar-s'hi, perquè quan no hi són, almenys és el meu cas, quan l'administració no te'ls dona, o quan els teatres no programen, o quan els programadors passen de tu, perquè el titella és una cosa que com a tòpic en aquest país és una cosa avorrida per nens i barata, que són els 3 tòpics contra els que lluitem de tota la vida els titellaires, sempre hi haurà algú disposat a obrir canals nous, a inventar-se teatres, a obrir espais, a arriscar-se en programacions encara que siguin ruïnoses. Per què? Perquè ens ho estimem. I això és el que diferencia el titella com a vocació del negoci. Un negoci no ho serà mai, però sempre hi haurà gent disposada a apostar i apostar fort per aquesta manera d'expressar-se. De la mateixa manera que hi ha gent que pinta, que hi ha gent que composa, que hi ha gent que dansa, que hi ha gent que fa teatre vocacionalment, sempre hi haurà algú disposat a posar en escena el titella, a donar-li vida, i el titella no morirà mai, com no ha mort mai des del començament dels temps, perquè l'art dels titelles no sabem ni d'on collons ens ve, però ve de molt lluny, Hi ha la broma aquella tan divertida del vaivé que sempre ens explicava,
com a broma, no? Que segurament el teatre de titelles va ser molt abans del teatre d'actors, no? Perquè com que al començament el teatre era un ritual per parlar amb els déus, abans segurament d'atrevir-se a posar una persona, atrevir-se a parlar amb els déus així, amb el pit descobert, no? I per la por que no li caigués un llamp, no? I segurament hi va posar un tòtem o un objecte a parlar amb els déus, no? I si li ha de tirar un llamp o de caure alguna cosa, de tenir una desgràcia, que sigui l'objecte, i al final, quan va veure que no passava res, s'hi va posar l'actor, no? Ell sempre fa aquesta broma i em sembla molt divertida. I no morirà mai, clar que no, i passarem a noves generacions i s'inventaran coses noves. En tot el tema de l'electrònica, del moviment a través de relés i en tot això, que s'ha investigat molt als Estats Units per pel·lícules com La Guerra de les Galàxies o com les pel·lícules d'animació i tal. En tot això hi ha molta recerca que encara no s'ha passat a l'escena, no? En tot el tema de noves tecnologies, d'interactuar amb el públic, en fi, hi ha molt de camí per córrer i moltes coses per descobrir, no? I sobretot en aquest país d'acabar amb aquests tòpics, no? Que és una cosa només per nens, que és una cosa avorrida i que és una cosa barata. No senyor, els titelles són molt divertits, no són només per nens, són per tots els públics i a més no tenen per què ser baratos, poden ser molt cars, vull dir, podem gastar tants diners com vulgueu en fer titelles, no? Però són els tòpics que hem d'anar eliminant, no? Ja d'una punyetera vegada, no? Que som creadors amb totes les lletres i amb tota la qualificació i que se'ns ha de tenir en compte com això. Amb el món dels titelles no hem tingut encara el personatge que ens situï a nivell institucional en aquest país i ens posi en el lloc que es mereix l'art que fem. No com a companyies personals, sinó com a art, com a manifestació artística. I el fet que estem una miqueta disgregats, que cadascú fa la guerra pel seu cantó, també contribueix en això, no?